fer un exercici de rectes tangents. En concret, l'exercici 2, apartat A, de l'examen de selectivitat setembre 2021, sèrie 1. Aquest exercici ens dona una funció, f de x igual a 4 partit per x, i ens demana que trobem la recta tangent en x igual a 1 i la recta normal en x igual a 1. Anem a veure passos, rectes tangents. Primer de tot, ens demanen una recta. Per tant, quins són els passos que hem de fer per calcular una recta tangent? L'equació d'una recta és igual a mx més m. Per trobar l'equació d'aquesta recta tangent, el que necessitem és trobar el pendent i l'ordenada de l'origen. Per tant, primer pas, trobar quin és el pendent, que el pendent ens el dona sempre la derivada de la funció en el punt que ens estan demanant. Per tant, si fem la derivada i substituïm la derivada en el punt que ens demanen, trobarem el pendent. Per altra banda, com que necessitem trobar quina és l'ordenada de l'origen, si trobem un punt d'aquesta funció, és a dir, x1 i 1, hem de trobar la parella del punt x on calcular la recta tangent, tindrem una nova variable que ens permetrà trobar què val la n substituint en l'equació d'una recta. I tindrem quina és l'equació de la recta tangent. Anem a fer primer la recta tangent, després ens centrem en la recta normal. La recta tangent, doncs, on necessitarem calcular la derivada de la funció, que tenim f' de x és igual a la derivada d'aquesta funció. És una divisió. Podem escriure aquesta funció com 4 per x a la menys 1, si ens és més fàcil. Llavors fer la derivada d'un terme de x elevat a n, per exemple. Llavors la derivada seria menys 4 partit x al quadrat. Com que tenim la derivada i volem calcular el pendent, hem de substituir la x per al valor on ens demanen que calculem la recta tangent, que és just en x igual a 1. Per tant, la derivada de la funció en x igual a 1 és menys 4 partit per 1 al quadrat, que és igual a menys 4. Per tant, ja tenim el pendent. El pendent de la recta tangent és igual a menys 4. Ens falta determinar l'ordenada de l'origen. Per tant, per poder trobar la n, necessitem primer trobar una parella de punts de la funció. Per trobar una parella de punts, el que vol dir, recordem que la i és el mateix que f de x. La i i la f de x és el mateix, dues maneres diferents d'escriure. Per tant, com que sabem que la x és 1, perquè ens ho estan demanant, el que anirem a buscar és què val f quan x val 1. Per tant, ens situem aquí, tenim 4 entre x, que és 1, per tant, és 4. Així doncs, la parella de punts x i y són, quan la x val 1, la y val 4. I ja tenim la x, la y i la m. Per tant, podem trobar ara què val la n. Si substituïm, tindrem la y, hem dit que val 4, és igual a m, que val menys 4, per x, que val 1, més n. Per tant, n és igual, el 4 passa a l'altre costat, el menys 4 passa a l'altre costat. Per tant, tenim que és positiu, per tant, tenim que la n val 8. O sigui que la recta tangent que ens demanen és igual a menys 4x més 8. Anem a veure ara com calculem una recta normal. Per calcular la recta normal necessitarem, primer de tot, calcular quin és el pendent de la funció. Què és una recta normal? La recta normal és aquella recta, si dibuixem aquí, que és perpendicular a la recta tangent. Si aquesta és la recta tangent, aquesta és la recta normal. Per tant, quina relació tenen aquests dos pendents? Per calcular la recta normal necessitarem el pendent de la recta tangent, calculat aquí, perquè la relació que tenen la recta normal i la recta tangent és respecte dels pendents, tindrem m és igual al pendent de la recta tangent. Per tant, el pendent, que li direm m', de la recta normal és menys 1 partit el pendent de la recta tangent. Per tant, l'única cosa que necessitem per calcular la recta normal és calcular el seu pendent. Per tant, el primer pas és calcular el pendent de la recta tangent.
Segon, calcular el pendent de la recta normal i els passos que venen a continuació són els mateixos que fem per calcular la recta tangent. És a dir, un cop tenim el pendent de la recta normal, necessitarem una parella de punts, que serà la mateixa que de la recta tangent, i 3, substituir i igual a m' de x més n per trobar la nova ordenada a l'origen. Val, doncs som-hi! El pendent aquest ja l'hem trobat anteriorment, perquè just ens han demanat que trobéssim la recta tangent. El pendent de la recta tangent era -4. Per tant, el pendent de la recta normal és -1 entre -4. És a dir, el pendent de la nova recta que ens demanen és 1/4. Val, la parella de punts ja el tenim, perquè és la mateixa funció que a l'inici, per tant la parella de punts és el 1/4. I ara només ens queda substituir tots aquests valors per poder trobar la n. És a dir, i, recordem que això és x, això és i, posaré 1, perquè és just el punt que hem posat aquí, x1 i 1. Per tant tenim que 4, que és la i, és igual a 1/4 de x, que és la 1, més n. Val, per tant aquí tenim 1 per 1 entre 4, que està sumant, passa a l'altre costat restant, per tant tindrem 4 menys 1 partit per 4, i això és igual a n. 4, anem a fer el comú denominador, que és 4, 4 entre 1, 4, 4 per 4, 16, 16 menys 1 és igual a n. Per tant, n és igual a 15 partit per 4. El que ens dona com a recta normal i igual m, que és la m, aquí, 1/4 de x més la n, que és 15 quarts. I aquesta és la recta normal que ens demanen.